Són situacions que ja hem viscut. Al final, després de ser capaços d'empatar a Sant Cristóbal, el primer que pensem és guanyar el següent a casa per poder sumar 2 partits seguits, i no ho fem contra el Sant Feliuenc. Després empatem al camp de l'Europa i ens passa el mateix contra el Vilafranca. Al final, contra la Pobla el mateix. Som capaços de guanyar el primer partit al camp de la Pobla, la següent setmana empatem a 0 amb la Muntanyesa, però ho intentarem, està més clar que l'aigua. Tots sabem que des del principi portem dient que la nostra força ha de ser el Vilà, que hem de ser capaços de sumar molts punts al Vilà, i fins ara no ho estem aconseguint, i tots sabem quina és l'assignatura pendent de l'equip, perquè crec que fora de casa l'equip està complint i està... Sí que hi ha hagut partits com Manresa o Terrassa on hem estat més lluny de treure alguna cosa positiu, però crec que tots els altres partits fora de casa l'equip ha tingut opcions de puntuar. 8 dels 10 punts que tenim els hem fet fora. Per tant, sabem quina és la nostra mancança i sabem el que necessitem de cara a aquests 7 partits que falten, intentar sumar el màxim de punts possibles al Vilà, i esperem poder aconseguir-ho diumenge. Crec que a poc anem millorant. Si al final mires la primera volta, els 3 primers partits no vam sumar cap punt, 0, 3 derrotes. I la segona volta, els 3 primers partits hem sigut capaços de sumar en 4, per tant, crec que hi ha una millora i a poc ens anem adaptant. Sí que és cert que és una categoria dura, on cada setmana veiem sorpreses a nivell de resultats que no t'esperes, perquè qualsevol equip pot guanyar qualsevol, i crec que si som capaços de guanyar aquesta setmana el Sant Cristóbal aquí a casa i sumem 7 de 9 i ens fiquem almenys amb 13 punts, que ja estaràs en una situació a la classificació on tindràs molts equips a prop, crec que és el que necessita l'equip per canviar una mica la dinàmica i sobretot per alliberar-nos una miqueta d'aquestes últimes setmanes que han sigut més de pressió, més de sensació de que ho intentem i no ens està sortint. Al final el futbol, les victòries ajuden moltíssim, ja no a nivell de classificació, a nivell de punts, sinó a nivell mental, a nivell anímic, i crec que el factor mental és molt important al futbol. Sí, és un equip que té 20 punts i jo sempre dic que el Sant Cristóbal és un dels equips difícils de guanyar. És un equip que s'aferra molt bé el partit, que costa molt generar les situacions de perill, que tenen un bloc molt compacte i molt junt, que poques vegades concedeixen coses, els resultats ja t'ho diuen. És un equip dels que porta temps ja a la categoria, dels que saben com funciona això, i evidentment ells també veuran una opció de sumar 3 punts diumenge aquí. Per tant, crec que si volem guanyar diumenge aquí a casa hem de fer les coses molt i molt bé. Sabem quin tipus de partit es plantejarà, quin tipus de partit ens plantejaran ells, què ens obligaran a fer ells, i hem d'estar bé per intentar contrarrestar-ho i poder ser millor que ells.